Bé, moltes gràcies, companys i companyes, per estar ací, sobretot a Enric, a Marc i a Xavi, per haver-nos donat cabuda en el seu poble i a tota la gent de l'Horta Nord. La veritat és que quan parlem de tracte just, no volem només un tracte just per a que la Generalitat Valenciana i el govern del Botànic puga desenvolupar les polítiques públiques que tenim assignades i atorgades per la Constitució, sinó també perquè els ajuntaments del nostre país també puguen donar solució als problemes de la gent. I és que els regidors, regidores, alcaldes i alcaldesses són els que el dia a dia tenen que donar resposta a les necessitats més urgents i més quotidianes de tots i totes. I aleshores, ara, afortunadament, hi ha diverses coses que han passat. D'una banda, almenys en la circumscripció de València tenim una diputació que s'encarrega de recolzar, de donar suport a les tasques dels ajuntaments d'una forma objectiva. El fet de no robar i de posar damunt la taula les inversions de forma equitativa ha fet que tots els ajuntaments tinguem un increment en la nostra capacitat d'invertir en la vida de la gent, en la qualitat de vida de la gent. I això, la veritat és que jo li voldria donar les gràcies a Maria Josep Amigó, perquè mentre que reformem el model territorial, mentre que reformem les províncies com a part d'aquest model, està bé que l'ús que es faci d'aquestes diputacions provincials siga un ús objectiu i equitatiu. I això abans no passava. I també vos dic que si Compromís no estiguérem al govern de la Diputació de València, doncs possiblement tampoc passaria. La campanya de tracte just que estem duent a terme i en la que sabem que vosaltres esteu molt implicats és una campanya que el que pretén és fer pedagogia, una cosa essencial i bàsica que hem de fer el valencianisme polític per tal que la gent entenga tot el que està passant i entenga la necessitat que un projecte polític com el nostre, que som l'únic projecte polític en tot el territori valencià que som d'estricta obediència valenciana, jo crec que això ho hem de posar en valor perquè des que nosaltres tenim rellevància pública en les institucions, en el govern, en els ajuntaments i en Madrid, s'ha visualitzat, ha aflorat el problema valencià. Jo crec que això és importantíssim, que la gent ho vegi i que posi en valor que tindre un partit valencianista com el nostre no implica que vagi a ressorgir cap batalla de València i que el País Valencià vagi a convertir-se en la propera Catalunya. Al contrari, jo crec que li hem d'explicar a la gent del PP i de Ciudadanos que està intentant utilitzar el conflicte territorial i polític de Catalunya per anar en contra de totes les comunitats autònomes i de tot l'autogovern i fer una recentralització de l'estat espanyol, li hem d'explicar a la gent que és tot el contrari, que un projecte valencianista com el nostre és una garantia de que les competències que tenim assignades es duguen a terme, de que n'hi hagi un bon govern i que la veritable batalla que hem de lliurar tots i totes siga una batalla per la justícia social, per la llibertat, per la transformació social i per tindre un tracte just de valencians i valencianes, i que si nosaltres no estiguérem, això no passaria. Per això és important que fem aquesta pedagogia i per això també és important que expliquem l'acció de govern que estem duent a terme, perquè si una cosa la gent ha notat des que governa Compromís a les institucions, als ajuntaments i a la Generalitat, és que vivim millor, que amb tota la problemàtica que tenim uns governs que lluiten per la igualtat de tots i totes, i que la gent més necessitada, la gent que té més problemes, troba ara una eixida a la seva situació. Hem de posar en valor totes les polítiques públiques que s'estan duent a terme per a rescatar persones. Jo crec que això és essencial i això és el que tota la gent de Compromís hem de fer en el temps que ens queda d'ací a les eleccions. Com sabeu, aquesta campanya, i torne a la campanya concreta de Tracte Just, és una campanya que té data de començament però no té data final. Jo crec que l'hem de dur a terme tot el temps que faci falta fins que aconseguim que tot el deute històric, és més de 20.000 milions d'euros que tenim de deute històric per l'infrafinançament que hem patit des del principi de la democràcia fins ara, que aquestes infrainversions que també tenim, en l'últim pressupost estàvem en un 3,5% d'inversions quan representem l'11% de la ciutadania de tot l'estat espanyol, les 5 milions de valencianes i valencians, tot això ho hem d'explicar. I hem d'explicar que aquest infrafinançament, aquestes infrainversions i aquest deute històric acumulat fa que no puguem tindre la qualitat en els hospitals,
en les nostres escoles, en l'educació, en el benestar social i en totes aquelles competències essencials que desenvolupem des del nostre autogovern. Per tant, expliquem-ho bé. Eixim als mercats, fem recollida de signatures, hi ha díptics en 3 idiomes, en valencià, en castellà i en anglès, perquè tot el món puga entendre allò que volem explicar. Està fet de forma molt pedagògica, si veig que teniu penjats els banners explicatius. No hem de tindre vergonya, la gent que està eixint ja en molts pobles i ciutats està veient com la gent es llança a signar perquè realment hem aconseguit que el problema del finançament estiga ja avui en dia entre els principals problemes que la societat valenciana té com a propis i crec que estem aconseguint el que volíem. I dit això, ja han comentat el tema de la manifestació del 18 de novembre, però jo crec que en tot el que està caiguent i en tota aquesta voràgine recentralitzadora i de pèrdua de qualitat democràtica que està tinguent l'estat espanyol amb l'excusa del procés català, crec que és importantíssim que reivindiquem més que mai la defensa dels interessos valencians en el carrer. Crec que la manifestació del 18 de novembre és una manifestació que ens ajuda al valencianisme polític a mostrar-se com els veritables defensors de la gent dels pobles i ciutats. I el fet de que la Confederació d'Empresaris Valencians, la patronal, i que determinats sindicats, com USO, el Sindicato Independiente o el CESIF, també participen d'esta manifestació en companyia de UGT, Intersindical, Comissions Obreres, Podem, Partit Socialista, Esquerra Unida, moviments socials, cívics, Associació de Consumidors, AMPES, vull dir, n'hi ha una quantitat, un ventall amplíssim de moviments cívics i socials que en participen de la manifestació. Afortunadament, el fet que estiguem tots i totes, menys el Partit Popular i Ciudadanos, fa que siga més difícil per a ells intentar ubicar-nos en aquest marc de radicalitat. Jo crec que és al contrari, hem d'aprofitar tota aquesta campanya per a posar en la radicalitat a qui realment estan, que és a PP i a Ciudadanos, que volen utilitzar els conflictes territorials per a embolcallar-se en la bandera del patriotisme i del nacionalisme més ranci i per a reivindicar una Espanya menys plural, una Espanya més centralitzada i una Espanya en la que no tinga cabuda la gent que és diferent. Recordeu que van començar amb els titiriteros de Madrid, han continuat amb rapers, han continuat aplicant la llei Mordars a tuiters, a rapers i a tota la gent que vol explicar en llibertat d'expressió coses diferents al seu statu quo i al seu sistema. Estan continuant amb els independentistes de Catalunya i possiblement els següents siguem qualsevol de nosaltres que des de l'esquerra transformadora vulguem canviar la vida de la gent molt en compte amb aquests problemes que estem tenint ara i molta cohesió des de la defensa de la democràcia, des de la defensa de la legalitat i fins i tot des de la defensa dels acords constitucionals del 78 que el Partit Popular s'acaba de carregar en connivència amb Ciudadanos i amb el Partit Socialista i intentem emmarcar molt bé i fer molta pedagogia de quins són els veritables problemes de la societat valenciana, de quina és la tasca que està a fer Compromís en el govern, de com podem millorar la vida de la gent i de com hem de lluitar tots i totes les demòcrates per a que no falle el sistema democràtic que tants anys ens va costar de construir i que ara no podem deixar en mans dels mal anomenats partits constitucionalistes. I amb això ja vos he fet la reflexió, vos passe en Joan Baldoví per a que acabi la conferència i vos anime a que no tinguem por d'explicar pedagògicament tot el que estem fent i tot el que implica que Compromís estem al govern de les nostres institucions. Gràcies.